L'espectacle Filibusters va arribar a Vandellòs aquest dimarts 30 d'agost de la mà de la companyia Mortelo i Manzani. Així, la pista roja del costat de l'escola Val de l'Horts es va omplir de famílies que no es van voler perdre aquesta proposta la darrera de l'estiu de la Regidoria de Cultura i Patrimoni. En aquesta nova i arriscada aventura, els protagonistes van posar en perill les seves vides i les de tot el públic que envoltava l'escenari a menys de 10 metres de distància, en un evident homenatge als temeraris de tota la vida. Es tractava d'una divertidíssima proposta de circ i pallasso, amb tècniques de circ, funambulisme i amb un aparell únic.